Esta vesprada l'ambient estava enrarit al Guillermo Olague de Gandia. Els jugadors del Gandia volien fer vaga si no cobraven abans un avançament de 12.000 euros. La directiva els n'ha donat 4.000 que ha tret de la taquilla i dels donatius. I a més, els aficionats de l'Orihuela no volien veure el partit perquè els havien apujat les entrades fins a 15 euros. Ningú jugador del Gandia ni el cos tècnic ha decidit pujar les entrades, com se les ha dit a la gent d'Orihuela. Estos jugadores, este cuerpo técnico, ha decidido salir al campo de fútbol a dar la cara. Del partit, avui, poques coses esportives podem destacar. Tan sols una ocasió per cada bàndol en la primera part. Carrillo ha rematat per dalt del travesser. I Oscar Rico ha obligat a intervindre al porter Carlos Burguera, que ha rebutjat a córner. Al descans, s'han encès els ànims en la graderia. Els jugadors del Gandia no tenien aigua. Ha anat la dona d'un jugador a comprar aigua. En el segon temps, el partit s'ha desenrotllat en els mateixos paràmetres que en la primera part. Novament, Burguera ha salvat el Gandia d'encaixar un gol en el remat de Pelusa. I en les acaballes del partit, Mauro Melo ha aprovat fortuna, però el seu llançament ha resultat estèril. Avui l'empat era el pitjor resultat per a les aspiracions dels dos equips. No hemos estado del todo bien, no es fácil, ¿no? El campo, rival... Portería cero, hemos tenido alguna opción la segunda parte, no hemos hecho gol. Bueno, pues es sumar y seguir a la siguiente semana. No me ha arribat en massa perill, pero bueno, pues un punt, después de todo lo que hem passat esta semana y lo que hem passat avui, pues no queda una altra. Valorar-ho positivament. De segona B? Sí, en segona divisió B, jornada 36, resultats, Saragossa B1, Badalona 3, Llagostera 4, Mestalla 2, Terol 1, Alti Balears 2, Reus 3, Mallorca B1, Manacor 1, Andorra 3, Sant Andreu 3, Lleida 1, Dénia 1, Olímpic 0, Gandia 0, Orihuela 0, Hospitalet 2, Ontinyent 0 i Huracán 2, Mahones 0, partint de Xuga, ja sabem vostès, en els despatxos.